Amb el desembre, l'any s'acaba, l'hivern comença. El fred és viu i ens toca estar-nos més a casa, esperar els dies a l'estiu. No podem fer tanta tabola, com quan juguem a ple carrer, però com que tenim prou coses, ens ho passem d'allò més bé. Per què si a casa no s'enfaden si fem un xic de desmanec? Jugant a dins no ens cansem gaire i estudiem com un llampec. Desembre, a més, ens ho vacances i podem fer cagar el tió. Que si el tostem sense recança, se sol portar com un senyor. Quan ve Nadal, fem el pessebre, amb rius, muntanyes de colors, el caganer, l'estrella, l'àngel, el nen, la mare i els pastors. Cantem cançons i mengem neules, també torrons i altres gemins. I per arredonir les festes, que omplen de joia grans i nins, ens aboquem a les finestres a esperar els reis que van venint.